Hem vingut a visitar la Foz d'Arbayun. Salvador, corre, corre. Què passa? Vine aquí. Ha vingut volant. Aquí damunt. Ah, allà hi ha un bitxejo. Què deu ser això? És preciós, ha vingut volant. Ah, vols dir que no és un quebrantahuesos? Ah, sí. Mitel, s'ha posat en primer terme. Estem a la Foz d'Arbayun, que és una foz bastant espectacular, com podeu veure. El riu Salazar, a base d'anar circulant per aquí amb milions d'anys, ha obert aquesta escletxa que té gairebé 350-380 metres de profunditat. Ara se'n va volant. Ara hi ha un bitxo que vola per allà. Se'n va volant. Mitel, Mitel. Uau, que guapo. Ui, ara passarà per aquí. Anna. Bueno, espectacle, no?